Canet de Mar és una de les poblacions de la costa catalana des d'on milers de persones van partir cap a Cuba buscant-se un futur durant el segle XIX. Entre els canetens que van tornar a ben fer fortuna hi havia els germans Joan i Josep Busquets Llinàs, que van guanyar molts diners en el comerç de la farina i l'elaboració del pa a l'Havana. Cadascun dels germans es va construir una casa a Canet amb l'estil colonial que els agradava mantenir els que acabaven de tornar de Cuba. Joan Busquets tenia 12 fills i el més gran, Gaspar, va emprendre negocis en el sector dels olis, els greixos i altres productes químics, sempre en la raó social germans Busquets. Tenien el despatx a la Gran Via de Barcelona i les instal·lacions industrials a l'Hospitalet de Llobregat. Des d'allà distribuïen gasolines i productes derivats del petroli de la Standard Oil Company dels Estats Units. Guillem Grey és el net de Gaspar Busquets i conserva l'única fotografia que queda de l'empresa. Molt bé, aquí tens la fàbrica Busquets, hermanos, Barcelona, Bilbao, València, Sevilla, i aquí feien totes les tintes i feien totes les combinacions de... I això era l'Hospitalet, i ara què se n'ha fet d'això? Doncs pues, sembla que ja no hi és, no hi ha res. Entre els productes que venien als Busquets hi havia tinta per imprimir diaris, i tenien clients de tota Espanya. El grup propietari de l'Heraldo de Madrid passava problemes a començaments dels anys 20, i els germans Busquets es van quedar a l'empresa. El líder empresarial de la família ja era llavors Manuel Busquets George, que va donar un fort impuls al grup de premsa. El 1928 es va filmar als tallers de l'Heraldo de Madrid la primera pel·lícula sonora parlada en castellà. Es va titular El misterio de la Puerta del Sol i la va dirigir Francisco Elías. Oiga, pollo, pa dormir se va pa l'Ateneo. L'Heraldo de Madrid era un diari de tendència progressista que es va oposar molt a la dictadura de Primo de Rivera. El 1930 va accentuar les crítiques a Alfons XIII i la monarquia i va aprofundir l'aposta per l'establiment de la República d'Espanya. Així va arribar el 1931, en què una monarquia agònica va organitzar unes eleccions municipals que havien de rebaixar la pressió política, però que van acabar precipitant el canvi de règim. La participació de la premsa i de l'Heraldo en particular va ser especialment decisiva. Les eleccions municipals del 1931 es van celebrar el diumenge 12 d'abril, però els resultats no es van conèixer fins l'endemà. L'Heraldo de Madrid va ser l'únic diari que va incloure en el seu titular la paraula plebiscit, que era el que el Comitè Republicà considerava que havien estat aquelles eleccions a favor de la República. Aquest exemplar va ser recollit per una multitud que es va congregar davant dels tallers del diari, i allà mateix es va originar la primera manifestació a favor de la República. La manifestació de Madrid va acabar amb un mort i diversos ferits, i l'endemà es proclamava la República a Barcelona i altres ciutats. Era el temps dels periodistes que escrivien en ploma, i a l'Heraldo el més important era el director, Manuel Fontdevila, nascut a Granollers i reconegut com a compaginador de diaris i animador de redaccions. A la llista de redacció de l'Heraldo hi havia noms molt reconeguts posteriorment, com Manuel Chávez Nogales, César González Ruano o Manuel del Arco. Altres periodistes, com Alfredo Muñiz, Juan G. Medilla o Carlos Sampelayo, van passar a l'oblit després de marxar a l'exili en acabar la guerra. Moltes històries d'aquests professionals s'han recuperat a partir dels testimonis que han aportat els seus familiars al blog germansbusquets.com. Les seves vides i els seus articles formen part del llibre Heraldo de Madrid, tinta catalana per a la Segunda República Espanyola. I és que la qüestió catalana sempre va pesar molt sobre aquest diari madrileny, que va organitzar una cursa ciclista entre Barcelona i Madrid el 1932, quan es debatia l'Estatut de Catalunya al Congrés de Diputats. Els debats es van reflectir en aquestes pàgines en profunditat i també es van publicar opinions que destacaven per anar en contra del centralisme predominant a Madrid. Va ser el cas de l'advocat Juan Sánchez Rivera, nascut a Ávila i militant del Partit Socialista. Comentava el debat parlamentari culminant sobre l'Estatut i va escriure: Si ahora la República, como al principio decimos, otorga a la región catalana el máximo de cuanto se pueda conceder, debe terminar en definitiva la pugna. Si así no fuera, es cuando políticamente y con ventajas para todos, catalanes y no catalanes, habría llegado el momento de estatuir la total independencia de Cataluña antes que resignarnos a conllevar eternamente la discordia, como si fuera un quiste incurable. A diferència d'altres diaris republicans, l'Heraldo de Madrid va mantenir una propietat estable i això va afavorir el seu creixement.
Va patir la repressió dels governs de dretes als anys 34 i 35, mentre donava suport als moviments d'esquerra i denunciava la corrupció del moment, com el cèlebre cas de l'Estraperlo. Tot plegat va fer que la tirada augmentés contínuament i a finals de 1935 es feien servir tres rotatives que van arribar a imprimir 500.000 d'exemplars en un sol dia. Al final de la Guerra Civil, el diari va ser confiscat per la Falange i els Busquets es van exiliar a França uns anys. Molts periodistes es van exiliar definitivament a Mèxic o l'Argentina i d'altres van patir la presó de l'Espanya de Franco. La història del diari va quedar enterrada. Fins ara.